Des de l'Ajuntament es fa una aportació a través dels recursos generats de la modificació del superàvit pressupostari, que vam, que vam dir, que dedicaríem una part a la inserció laboral de persones vulnerables i sabent que aquests recursos tenen aquest doble objectiu, inserció laboral, però alhora utilitzar per formar, no?, intervenir en el parc d'habitatge i en la cultura energètica de la nostra, de la nostra ciutat.